Ben aviat ens dirà adéu-siau l'estació. Ara el sol ha tornat, ja no plou, i la suau brisa blava els núvols mou. Et veig, ai amor, per tot arreu, pel camí que vam recórrer tots dos, avui i demà i per sempre més. Conservaré el teu record. I l'eternitat floreix però no es marceix. Escolta els batecs del meu cor. Més que ningú, t'estimaré en aquest món. Per sempre més seràs el meu únic El meu caro. Ai. Ui. No, això no pot ser. Si no m'espavilo, no el tindré acabat pel dia que l'haig d'entregar. No hi ha res millor que prendre't un te després d'un bon bany. Tina, has de picar la porta abans d'entrar a l'habitació. No siguis així, home, que no som pas uns desconeguts. Va, no te m'enganxis. Quina olor més bona de xampú. Vivim sota el mateix sostre, o sigui que ens hem de portar bé. No penses el mateix, tu, xato? Va, vés-te'n. Si l'avui em veiés en aquesta situació... Ai, no és el que sembla. Taeko. Vaja, què hi fas aquí? Oh, hola, bona nit. Feines domèstiques. Sí, entesos. Així doncs, aquest dia es farà la reunió mensual de representants dels magatzems Sakuraba. Què? Res, coses meves. Molt bé. Sí, entesos. El balanç del mes de març de la sucursal de Yokohama ja va quedar tancat. Molt bé. Gràcies, adeu. O sigui que és una companya teva de la universitat. Sí, es diu Taeko Minazuki. Em sap molt de greu haver-me presentat sense avisar. Però així, a aquestes hores de la nit, què t'ha passat? Doncs que l'han acomiadat. Oh, sí? Sí. Ara fa un moment m'acaben de despatxar de la feina. Ostres! Ai, ho sento, no et posis així. De què treballaves? De minyona, i vivia amb els amos. A casa de... Sí, per això és que jo m'he quedat sense cap lloc per viure-hi. I és per això que has vingut? Sí, m'ha vingut al cap que la Tina m'havia dit que si mai tenia un problema, doncs que podia comptar amb ella. I per això paties? No t'amoïnis. Pots comptar amb mi pel que vulguis. Per una companya tan maca com tu, jo donaria un, i fins i tot 2 cops de mà. D'això, Tina... Què? Els pits, no me'l remenis, sisplau. Ai, perdona, és que no ho puc evitar. Sempre està igual. Què us sembla? Què faríeu si fóssiu jo? És complicat. Ah, ja ho sé! Acabo de tenir una idea boníssima. Et podries quedar a treballar aquí. Així arreglaries a la vegada el tema de la feina i el del lloc per viure-hi. Què? Però què t'empatolles, tu, ara? Es pot quedar aquí, oi, mestressa? Encara queden habitacions buides. Tina! Sisplau, sisplau, sisplau. De fet, després de conèixer la situació en què es troba la pobra Taeko, jo també la voldria contractar. De debò?
Però no sóc jo qui s'encarrega d'aquestes coses. Les decisions les pren la Miyabi. Què? L'encarregada? Malament rai, doncs. No us amoïneu, és problema meu. Em sap molt de greu haver-vos molestat. Adéu. Taeko! Ei! Miyabi! Ho sento. Ja me'n faig el càrrec. Què? Miyabi! Caram, això vol dir que... Que l'administrador ha accedit a contractar la Taeko? Precisament estava pensant que necessito algú que m'ajudi. Amb una condició. Demà, durant tot el dia, posaré a prova les teves aptituds. Si passes la prova, et contractarem i seràs la nostra minyona. Què, hi estàs d'acord? I tant, esclar. Moltes gràcies, ho faré tan bé com pugui. Quina alegria! Sí. No, aquesta figura no es pot menjar. És una bruixeta, que no ho veus? Ai, què? Renoi, la Miyabi, bon dia! Fins quan penses dormir? Les minyones s'han de llevar abans que ningú, que no ho saps. És de sentit comú. Tens raó, perdona. Ai, que m'haig de vestir. Si dius que fins ara havies treballat de minyona, suposo que també saps cuinar força. M'equivoco? No, me'n surto prou bé. Vaja, Què passa? no trobo el caldo concentrat per fer la sopa de miso. A casa al Sakuraba no es fan servir cap mena d'aliments artificials. El caldo s'ha de fer a l'olla amb productes naturals. Què? Ah, esclar. Un cop tinguis preparat l'esmorzar, vés a despertar en Kaoru i la Tina. M'has entès bé? Sí! Kaoru, Kaoru. Desperta't, que ja és hora de llevar-se. Deixa'm dormir una mica més, ui. Va, desperta't, home, vinga. Desperta't, va. Una mica més. Què ha passat? Kaoru, què ha sigut aquest crit? Ui, això no és... Ostres! Kaoru, veig que et va la marxa.